Estem educant els joves pel món que viuran. Sabem el món que viuran? Diem que no, però sí que ho sabem. En el debat educatiu sempre surt la tecnologia. Fins i tot en parlem amb certa por. Però el veritable repte no és la tecnologia. Segueixen sent les persones. Això no ha canviat ni canviarà. Quan parlem de tecnologia, de quina tecnologia parlem exactament? No m'agrada gens el concepte de noves tecnologies. Sembla que siguem els indis i quan veiem un tren en diem el cavall de ferro. Cada època de la història ha tingut canvis tecnològics i sempre traumàtics, encara que fossin bons. Quan la tecnologia t'obliga a fer les coses d'una altra manera, no t'agrada, sempre hi ha un temps forçós d'aprenentatge i adaptació. Fa 30 anys que treballo i la meitat d'aquests he sigut empresari. He tingut molts alumnes de pràctiques, tant de formació professional com d'universitat, de carreres i cicles diferents. Sabeu quin era el principal problema que tenien 9 de cada 10? La poca capacitat d'aprendre i fer coses noves. Des del món educatiu fem grans esforços per decidir quin és el temari que han d'aprendre i cada vegada és menys important. Quanta gent coneixeu que treballa d'una altra cosa que no va estudiar? Jo mateix mai he treballat d'allò que vaig estudiar. Mai. I no per això no estic certificat per treballar, no? Deixant de banda 8 o 10 professions troncals, la gent que està entrant al mercat laboral treballarà en uns rols que no ha estudiat a l'escola. Com s'ho faran per ser competents? Doncs s'hauran d'espavilar, aprendre i adaptar-se. Però a l'escola tenim una assignatura d'espavilar-se, d'improvisar, d'adaptar-se, de treballar sense saber, de comunicar-se amb clients, de repensar productes, de ser premiats perquè s'equivoquen. Si fem que segueixin els patrons del segle XX, els estem conduint a la seva ruïna professional. Som uns egoistes. Volem que facin allò que ens va anar bé a nosaltres fa un temps, encara que sabem que no és el que més bé els anirà. Alguns direu, home, però han d'aprendre matemàtiques, llengua, història... Sí, totalment d'acord, però així, cada vegada hi ha més distància entre les màquines i nosaltres en certes tasques. Retenir informació, fer càlculs, prendre decisions programades ràpidament... Aquesta batalla la tenim perduda. Per què seguim lluitant? Però tenim salvació. Com bé sabeu, les màquines no són bones per tenir criteris ètics, relacionar emocions, fer servir els nostres records, les nostres vivències, improvisar, contradir-se, dubtar. En voleu més? Hem de preparar els alumnes per ser emocionalment potents, amb capacitats socials extraordinàries i creativament brillants. Mireu, l'educació actual té un problema. Formem a les persones pensant massa en el seu present i en el seu futur immediat. L'examen, el trimestre, l'assignatura, el curs, el cicle, el grau... No els deixem respirar i molt menys que aixequin la mirada i projectin. Per què la majoria de persones, quan acaben els estudis, fins i tot universitaris, no saben a què es volen dedicar? No és normal, això. Els hem hipnotitzat i estan desorientats. Els que són bons estudiants segons el vostre criteri acadèmic, els posem una etiqueta de vàlids i endavant. I els que no ho són, com em va passar a mi, ens hem de buscar la vida. Per sort, amb els anys t'adones que no és un currículum educatiu el que valida, ho fa al món real. Però els anys que has passat pensant que no valies, no te'ls treu ningú. Feu un llistat de quins continguts que esteu treballant tenen impacte immediat i són realment transformadors per les seves vides i el seu entorn. Ara! És normal que així perdis les ganes d'aprendre. Des de que som ben petits, som màquines d'aprendre. Però a mesura que vas passant per l'escola, se'ns van adormint les ganes d'aprendre. La curiositat, l'interès, descobrir coses noves, anar més enllà, no tenir por d'equivocar-te. I després d'anys i anys així, ens tornem passius. Però de cop i volta, quan arribes al món laboral, et demanen que siguis com quan eres petit. Curiós, motivat, despert, creatiu, crític i amb ganes d'aprendre. Ostres, quin merder!
Sé que estic sent una mica injust, però és que estem deixant de banda des de fa molts anys aquella gent que no segueix els patrons educatius del segle XX i està ple de gent amb èxit que li van dir que no era vàlid amb aquests patrons. Què hem de fer a l'educació perquè hi hagi gent que s'inspiri a ser escultor, dibuixant, músic, cuiner, comunicador, inventor, botiguer, decorador, cuidador de gent gran, dissenyador de moda, taxista, fusters... Necessitem de tot i bons. Doncs, malauradament, tot està encarat a fer medicina, dret o econòmiques. No podem vestir una societat amb les sobres d'allò que el sistema educatiu no va validar. El repte comença per vosaltres. Fora totes aquelles pors, inseguretats, patrons que teniu al cap i el que vulgueu. Digueu-n'hi marc mental, digueu-n'hi zona de confort. M'és igual. Talleu de dalt a baix i repenseu l'educació. Qui ho farà, si no? Ànims!